que fas? Reinventar. ¿Reinventar? ¡Ei, ei, ei! Selleu, selleu, selleu. Benvinguts a la tenda d'objectes reinventats! Vos presente l'última novetat, la multiaixeta. De cadascun dels sortidors és una beguda diferent. I com no, a la temperatura desitjada. Tu, per a tu una aigua ben fresqueta. Ah, i tu tens cara de xocolata calenta. Ai, amb cura que crema, eh? I per a mi, un batut de maduixes. Reinventat. Ai, xin, xin. Ah, sí, sí, un ordinador. Un ordinador? Sí. Toca. Sí.